Hola, com esteu? Benvinguts i benvingudes una temporada més al Picalletres d'Olot Televisió, on aprenem lèxic i ortografia de la llengua catalana tot a jugant i aprenent també. Com sempre, m'acompanyaran aquí 6 alumnes de 2 centres educatius de la comarca que lluitaran per proclamar-se campions a la gran final nacional del Picalletres i per demostrar les seves habilitats lingüístiques lletrejant i també amb els jocs que us presentarem a continuació, d'acord? Una temporada més, comptem amb el suport de l'Institut d'Estudis Catalans i per això comptem amb una gramàtica bàsica i d'ús de la llengua catalana que s'emportarà al centre finalista. El centre guanyador més representarà la Garrotxa, la gran final, i on podrà guanyar, entre d'altres premis, un dia sencer ple d'activitats de neu gentilesa de la Picatrips. Endavant, vídeo. Fem ara les presentacions oficials aquí a la meva dreta, equip vermell del Col·legi Cor de Maria Grupà, l'Héctor, la Manprit i la Lília. I aquí a la meva esquerra, l'equip blau, la Txell, la Màriam i la Gagan de l'Institut Montse Copa Grupà. I com sempre, un element indispensable pel Picalletres, la veu omnipotent del jurat. Gerard, jurat, com estàs? Molt bé, Natàlia, gràcies. Concursants, bandegeu els nervis, que ho fareu molt bé, que tingueu molta sort. Ja sé que heu practicat molt a casa, segurament, tots els jocs i totes les paraules. Heu practicat o no? Veig molt de silenci, eh? Sí. Vale. Us recordo una mica la dinàmica del concurs, d'acord? Hi haurà 5 nivells de dificultat, el nivell 1, 2 i 3, i anirem creixent. Haureu de lletrejar tantes paraules com pugueu només en 30 segons. Els nivells 4 i 5 haureu de lletrejar una paraula cadascú en 15 segons, però no patiu perquè tinc unes definicions que us ajudaran per poder-la lletrejar correctament. A banda de lletrejar paraules, com sabeu, haureu de superar una sèrie de proves relacionades amb l'habilitat i el domini de la llengua, com poden ser l'intrus, la rada oculta o la gran paraula. Esteu a punt? Nerviosos? Comencem amb el nivell 1. Al nivell 1 haureu de lletrejar en 30 segons tantes paraules com pugueu. Aconseguireu 10 punts per cada paraula lletrejada. Seran unes paraules de màxim 5 lletres, verbs en infinitiu i no hi ha homòfons, d'acord? Començo amb l'equip vermell, l'Héctor. Estàs a punt? La teva primera paraula és metge. M-E-T-G-E. Illa. I-L-L-I. A. Incorrecte, és una A. Tipa. La pots repetir, sisplau? Tipa. T-I-P-A. Sang. S-A-N-G. Dotat. D-O-T-A-T. Prou. P-R-O-U. Avet. La pots repetir, sisplau? Avet. A-V-A-L-T. Molt bé. Seguim amb l'equip blau. Txell, estàs a punt? La teva primera paraula és vudú. B alta o neu. Incorrecte, és una B baixa. Siga. S-I-G. Incorrecte, és una C. Fesol. F-E-S-O-L. Clau. C-L-A-U. Rosa. R-O-S-S-A. Tanda. T-A-N-D-A. Soja. S-O-J-A. Moto. M-O-T-O. Jonc. J-O-J-O. Incorrecte, l'altre és J-O-J-O. Tapar. T-A-P-A. Molt bé! Ho heu fet molt bé! Els nervis els heu de controlar, eh? D'acord?
Molt bé, doncs som-hi amb el nivell 2. Anem pujant una mica de nivell amb el nivell 2. Continueu tenint 30 segons per lletrejar tantes paraules com pugueu. En aquesta ocasió són una mica més llargues, de 8 lletres, verbs en infinitiu, no hi ha homòfons. Guanyareu 20 punts per cada paraula lletrejada, d'acord? Comencem amb l'equip vermell. La teva paraula és... canadenc. C-A-N-D-E. Incorrecte, t'has deixat la A. Entrecot. E-N-T-R-A. Incorrecte, és una E. Titani. T-I-T-A-N-C. Incorrecte, és una I. Nespre. N-E-S-P-R-E. Incorrecte, és una A. Financer. F-I-N-C. Incorrecte, és una A. Els nervis, que em sembla que ens han jugat una mala passada, no passa res. Seguim amb l'equip blau. Estàs a punt? Sí. La teva primera paraula és càntic. C-A-N-T. Incorrecte, la A porta accent. Porcada. P-O-R-C-A-D-A. Traduir. T-R-A-D-U amb dièresi. Incorrecte, no hi ha dièresi. Estrada. E-S-T-R-A-D-A. Pupitre. P-U-P-I-T-R-E. Marcapàs. M-A-R-C-A-P-A-S. Incorrecte, l'A porta accent. Molt bé. Ho heu fet molt bé, eh? Això, que quedi clar. Heu de controlar els nervis, ja ho sabeu, eh? Doncs s'han acabat el primer i el segon nivell de lletrejar. Anem ara cap a una de les proves lingüístiques que tenim al programa d'avui, l'intrus. En aquesta prova compta de tres jocs diferents. Els tres tenen en comú la mateixa dinàmica, és a dir, que cal trobar la paraula que no encaixa. Qui farà la prova a l'equip 1? La Manprit? Equip 2. Si n'encerteu, sumareu 25 punts. No hi ha temps, però hi ha rebot. Per tant, atents. A veure quina prova us ha tocat. Aquesta paraula no encaixa. En aquesta prova us plantegem una llista de paraules i heu de trobar la que no encaixa semànticament amb la resta. D'acord? Tot a punt? Equip 1. A, llumet. B, torxa. C, claror. D, candela. La B. És correcte? No és correcte. Rebot. Es pot repetir? A, llumet. B, torxa. C, claror. D, candela. Claror. És correcte, jurat? Molt bé! Doncs seguim amb l'equip blau. Estàs a punt? Sí. A, residus. B, escombraries. C, contenidor. D, deixalles. Deixalles. És correcte, jurat? Rebot. A, residus. B, escombraries. C, contenidor. D, deixalles. Residus. Jurat? No és correcte. Jurat, quina és la resposta correcta? Doncs en aquest cas, la que no encaixa és la C, contenidor, ja que no descriu el contingut, sinó el continent. I no hem resolt la primera, per tant, us he de dir que l'opció C, claror, no és un objecte així com sí que ho són les altres. Per tant, quedava aquí una miqueta coix. Molt bé. Jurat, ara que estem una mica a la meitat, ens pots dir una mica qui encapçala el programa d'avui? Doncs sí, de moment, qui porta avantatge és l'Institut Montse Copa. Un fort aplaudiment. No patiu uns, no us refieu als altres, i és que encara queda molt de programa per endavant. Anem amb el nivell 3. Música.
Som-hi amb el nivell 3, tornem amb les proves de lletrejar paraules. En aquesta ocasió seguiu tenint 30 segons, tindreu 6 paraules, 30 punts per cada encert que feu. Seran unes paraules de màxim 10 lletres, verbs en infinitius i no hi ha homòfons, d'acord? Comencem amb l'equip vermell, tot a punt? La teva primera paraula és barretada. B, alta, A, R, R, A. Incorrecte, és una E. Immensitat. I, N. Incorrecte, escriu dues M's. Grandària. G, R, A, N, D, A, amb accent obert, R, I, A. Habitacle. A. Incorrecte, comença per H. Austeritat. A, U. Temps. Molt bé. Equip blau, tot a punt? Sí. La teva primera paraula és dermatitis. D, E, R, M, A, T, I, T, I, S. Allargador. A, L, L. Incorrecte, es diu L. Terrestre. T, E, R, R, E, S, T, R, E. Abnegació. A, B, alta, N, E, G, A, C, I, O, amb accent tancat. Dependenta. D, E, P, E, N, D. Temps. Molt bé. Esteu controlant els nervis ja, ara que portem ja una mica d'estona? Sí? Sí. O no? Som-hi amb un altre joc lingüístic, la Rada Oculta. Seguim, doncs, amb la Rada Oculta, una d'aquestes tres paraules que teniu escrites a la targeta, està mal escrita, conté una errada. L'heu de detectar i corregir. Equip vermell, veig que la farà la Lília, pot ser? I equip blau, la Màriam. Molt bé. Si ho feu bé, podeu guanyar 25 punts. I vigileu perquè hi ha rebot. Per tant, atents. Equip vermell, gira la targeta. A, físic. B, clàssic. C, bàsic. La B. Com la corregiries? Amb dues S's. Juret, és correcte? Equip blau, gira la targeta. A, petxina. B, peixera. C, oxidar. Petxina. Com la corregiries? Amb TX. Jurat? Molt bé! Ho heu fet molt bé, tots els equips. Fantàstic. Jurat, fem un recompte de punts? Doncs en aquests moments el Col·legi Cor de Maria ha aconseguit 105 punts. Molt bé. I l'Institut Montse Copa n'ha aconseguit 260. Anem al nivell 4. Nivell 4, lletregem paraules, seguim lletregant paraules. En aquesta ocasió és una mica més difícil, però segur que ho podreu fer superbé. En aquesta ocasió són 40 punts per cada paraula ben lletrejada. Són una mica més llargues, de màxim 12 lletres. En aquesta ocasió tindreu 15 segons per paraula i no 30, com els nivells anteriors. Una paraula per concursant, verbs en infinitiu, i formes conjugades, homòfons, cultismes, dièresis, guionets. Som-hi, doncs, equip vermell. Héctor, faré una definició, d'acord? Jo faré diré la paraula, faré una definició i tornaré a dir la paraula, val? La primera paraula és insadollable, insaciable, que no pot ser satisfet plenament, insadollable. I-N-S-A-D... O, L, L, A, B, alta, L, E.
No sé si us pot ajudar un cop jo digui la definició i la paraula, tornar-la a repetir, us podrà ajudar una mica més. Som-hi, Txell. Canadenques, pròpies del Canadà. Canadenques. C-A-N-A-D-E-N-Q-U-E-N. Incorrecte, s'acaba amb una S, no hi ha cap N. Som-hi, equip vermell, la mà en prit. Desconnexió, acció de desconnectar o de desconnectar-se. Desconnexió. D-E-S-C-O-N-N-E-C-C-I. Incorrecte, s'escriu amb una X, no amb dues C's. Seguim, equip blau. Objectivitat. Qualitat d'allò objectiu, és a dir, que tracta els esdeveniments o fenòmens independentment de l'observador. Objectivitat. O, B, alta, J, E, C, T, I, B, baixa, I, T, A, T. Molt bé. Seguim, Lília. Carrinclona. Mancada de distinció o d'originalitat. Carrinclona. C, A, R-R-I-N-C-L-O-N-A. Qui plau, gegant. Uniformable. Que pot ser uniformat, és a dir, vestit amb uniforme. Uniformable. U-N-I-F-O-R-M-A-B-L-E. Molt bé, aquest nivell. Anem amb la gran paraula. Aquí la gran paraula, concursareu els dos equips alhora. Heu de triar un concursant. Qui serà, en el cas de l'equip vermell? L'Héctor? Equip blau? La Txell. Cada equip té 9 lletres i 45 segons per fer la paraula més llarga que pugueu. Recordeu que són paraules que siguin al diccionari. Verbs conjugats, diminutius augmentatius, derivades, no s'accepten noms propis i no es poden repetir lletres. D'acord? L'equip guanyador rebrà 50 punts i en cas d'empat repartirem els punts entre els dos equips, 25 i 25. A punt? 3, 2, 1, ja podeu girar. Les lletres són T, I, N, M, E, P, I, A, C. Jo ja estic pensant la lletra, quina paraula pot ser amb aquestes lletres. A casa ja podeu jugar, aviam, si en trobeu alguna. Queden 15 segons. Mans amunt. No sé què és. Encercleu la que vulgueu presentar concurs. Héctor, ensenya la pissarra. Quina és la paraula? Llegeix-la. I quantes menta. Lletres té? 5. Ja em torna a repetir la paraula? Menta. És correcte, jurat? Molt bé. Txell, quina és la paraula? 5. I quantes lletres té? 4. Jurat, és correcte? Molt bé. Jurat, qui s'emporta els punts en aquesta prova? Doncs en aquest cas se'ls emporta l'Héctor perquè ha fet una paraula de 5 lletres. Molt bé, Héctor, porta aplaudiment. Jurat, quina és la paraula més llarga que es pot fer amb aquestes lletres? No siguis impacient. Jo em sembla que has estat jugant. Sí, jo sé. Te n'ha sortit alguna? M'ha sortit enciam, pot ser? Doncs mira, molt bé. Potser ens agafa una mica de gana amb això de l'enciam. Però no et donaré cap punt, que se'ls queda tots l'Héctor. Mira, la paraula més llarga que podíem fer era una, per una part, impacient i també anticipem. Molt bé, un fort aplaudiment. A punt per l'últim nivell de lletrejar?
Sí? Som-hi amb el nivell 5. Nivell 5, el nivell més difícil. Ara ja porteu una estona entrenant. Esteu fora nervis, concentració. Explico una mica el nivell, d'acord? Seran 100 punts per cada paraula encertada. Són paraules llargues, de partir de 12 lletres. Tindreu 15 segons per cada paraula i fareu una paraula cadascun, d'acord? Han de ser, són verbs en infinitiu i formes conjugades, homòfons, cultismes, dièresis, guionets. Recordeu, jo crec que us pot anar bé, quan jo us acabi de dir la paraula, repetiu-la i llavors torneu, o sigui, comenceu a lletrejar, d'acord? Jo crec que us pot anar bé per visualitzar una mica la paraula. Recordeu que el temps no compta fins que no digueu la primera lletra del lletreig, val? O sigui que podeu repetir la paraula entera tantes vegades com vulgueu. Som-hi, Héctor? Bulliciosament, amb bullícia, amb agitació de la gent. Bulliciosament. La pots repetir, sisplau? Bulliciosament. Bulliciosament. B alta, O, L, L, I, S, I... Incorrecte, no és una S, és una C. Txell. Opressivament. Amb autoritat molt dura, inflexible. Opressivament. U, P, R. Incorrecte, la primera vocal és una O, no pas una U. Manprit, teu torn. Reivindicareu. Futur. Vosaltres reclamareu allò que us pertany. Reivindicareu. Com? Reivindicareu. R, E, I, V baixa, I, N, D, I, C, A, R, E, U. Molt bé. Qui blau? Màriam, preparada? Manejabilitat. Qualitat d'allò que és manejable, que es pot manejar. Manejabilitat. M, A, N, E, J, A, B alta, I, L, I, T, A, T. Molt bé. Lilia, a punt? Generacionals. Pertanyents a una mateixa generació. Generacionals. Generacionals. G, E, N, E, R, A, C, I, O, N-A-L-S. Per d'aplaudiment, molt bé. Manprit, ai, Gagan, perdó, perdoneu. Carabassonera, planta del carbassó. Carabassonera. Carabassonera. C-A-R-A-B-A-S-S-E... Incorrecte. Després d'una S tenim la O, no pas la E. Fort aplaudiment, molt bé. Ho heu passat bé? Sí? Fora nervis. Molt bé. Jurat, fem un recompte de punts, a veure com ha anat el programa d'avui. Les puntuacions finals queden de la següent manera. El Col·legi Cor de Maria, grup A, ha aconseguit 435 punts. I l'Institut Montse Copa, grup A, n'ha aconseguit 440. Molt bé, un fort aplaudiment. Ja sé que és molt difícil venir aquí, jo sempre dic que sou uns valents, eh? Com que és el primer programa, entreu directament al Pica Ranking, per tant, no sé si ens tornarem a trobar en un proper programa, però espero que us hagueu passat molt bé i que us hagueu divertit, d'acord? Vinga, doncs nosaltres ho deixem aquí. Tornem la setmana que ve amb més picalletres. Lletres.